presentaré l'activitat que es diu Dibuixant el meu cos. Que teníem l'objectiu de poder identificar els rols de gènere, com això es transmet en la nostra imatge corporal, però també molt important el poder qüestionar el sistema binari que existeix a la nostra societat en la que s'interpreta que només hi ha homes i dones com a expressions de gènere. Primer els vam proposar de poder prendre consciència del seu cos i el que vam fer van posar grans papers d'embalar a terra i feien grups de 4 o 5 nens i nenes, s'estiraven a sobre el paper i la resta resseguien la seva silueta. Posteriorment el que passava és que un altre nen s'estirava o nena s'estirava sobre el mateix paper i tornaven a resseguir la silueta. Finalment teníem un paper gros on teníem dibuixades les siluetes de 4 o 5 nens i nenes diferents que conformaven pràcticament com un nou cos. Què vam fer després? Les vam veure, les vam visualitzar i els demanàvem que ens diguessin si aquella figura que havia sortit, si era una figura de nen, si era una figura de nena o si era una figura que no ho teníem molt clar si era un nen o una nena. El més curiós de tot és que ells sí ho tenien clar quan ho veien, no sabem per què, però ho veien i deien això és d'un nen, o això és d'una nena, o això no ho sabem. És veritat que el no ho sabem va ser dels on menys figures van identificar. Havíem portat una gran maleta amb roba de diferents tipus, amb roba amb colors més associats a lo femení, amb colors més associats a lo masculí, colors més foscos, amb roba més de feina, roba més com de festa. Hi havia molta diversitat en la roba. Els vam mostrar la roba i els vam demanar. Ara el que fareu, cadascú agafarà una peça de roba, ja sigui un barret, ja sigui uns pantalons, una faldilla, una peça de roba, i la col·locareu en funció de si vosaltres penseu que és per un nen, que és per una nena o que no ho teniu clar. Van distribuir tota la roba i després vam passejar-nos i vam veure-ho com si fos una exposició i vèiem la roba de nena, quins colors hi havia, quin tipus de roba hi havia allà. Quins colors veieu aquí? Rosa, lila, vermell, taronja. ¿Estos collarets son de qué? ¿De nen o de nena? De nen i de nena, de tots. Y ahora a mí me gusta también usarme aquel barret. Què tal? Què tal? Malament. Per què malament? Després vam veure la roba de nen, quins colors hi havia, quin tipus de roba. Per exemple, dir que la roba de nena era roba com més festiva, tota la roba de feina, com monos de treball, van quedar a la part dels nens, a part dels colors foscos. I a la part que no se sabia hi vam posar relativament poca roba. I vam fer la reflexió de dir, a veure, si això és roba de nen, això és roba de nena, i vam utilitzar-nos nosaltres mateixos, jo com a persona que estic identificada com que sóc una dona, l'Adrián que està associat com que és un home. Soc un rapero o una rapera? I ens qüestionant de dir, bueno, doncs jo com a noia, si em vull posar aquests pantalons de noi, què passa? I allà vam fer tota la reflexió de dir, perquè sortien rialles, el fet de que ens n'enriem d'això, tot i que al mateix temps quan ens passa a nosaltres no ens agrada que ens n'enriguin, perquè això d'alguna manera es fa que no ens puguem posar aquelles coses que ens agraden. I va ser molt interessant el debat que vam reflexionar al voltant de com podíem viure la nostra expressió de gènere i també el fet de dir, bueno, és que hi ha persones que potser no estan tan dins d'aquest sistema que no s'identifiquen ni amb ser home ni amb ser dona. Es que hay nois que nacen nois, pero que després no les gusta que les llamen nois, sino que les gusta que les llamen nenas. Y posarse roba de nena y que les digan un nom de nena. Volen portar això, volen portar això. Què està passant? M'està convertint en una noia. Ah, sí? Però abans hem dit que podia ser un nen i portar collarets i portar faldilla i abans vosaltres vau dir que no ens n'havíem de riure, que no fa gràcia, però en canvi estem rient. Quan se n'enriuen, al final, què passa? Doncs que l'Adrián diu, saps què? Jo m'ho trec, em trec això, fora.
em trec això, fora, em trec això, fora, i s'ha de convertir en una altra persona. Està trist. Ara en què s'ha convertit? En un nen. Oh, Ja està content? no. I va ser molt bonic el fet de que va sortir espontàniament en un dels grups com podem fer-ho per saber-ho, si és un home o una dona? I vam dir, potser el que podríem fer és preguntar, no donar per descomptades les identitats de gènere. Fa riure. Sí, fa riure. No. No fa riure. Per què no fa riure? Perquè no. Per què no? Perquè no li agrada. Perquè persones no li agrada primer que sí. Pregunta primer si li agrada o no li agrada. La gran conclusió va ser el fet primer de poder identificar que hi havia més identitats de gènere que la exclusivament home i dona i de com ens afecta a nosaltres com a persones això, com ens afecta en l'expressió de la nostra imatge corporal i com ens afecta en la relació amb el nostre grup d'iguals. I la veritat és que va ser molt bonic perquè vam empatitzar molt amb aquesta sensació de jo vull anar com a mi m'agrada o vull ser com jo em sento, i la veritat és que a part en el meu grup aquesta activitat va funcionar molt perquè hi ha nens que els agrada molt vestir-se amb roba més de nenes i que socialment això què pot comportar, no? I ens ho vam estar qüestionant molt. Així com també, ja no només la roba, sinó els pentinats, amb cabells més llargs que s'associen més a les nenes. Què passa si volem anar així, no? I la veritat és que va ser molt interessant.